Hola a tothom, soc Eva Siscar i en aquest vídeo vull explicar-vos com netejar un poc l'aula virtual perquè l'alumnat, quan accedisca a ella, puga trobar fàcilment i veure perfectament tots els continguts sense tindre tants blocs al marge de la dreta i de l'esquerra que la majoria de vegades ni els utilitza. Aleshores, fixeu-vos que molts dels nostres alumnes no utilitzen un ordinador de sobretaula per a estudiar. Molts d'ells utilitzen un portàtil o fins i tot un dispositiu mòbil com una tauleta digital o un telèfon mòbil. Estudien des del telèfon mòbil, alguns d'ells. Imagineu la pantalla de l'aula virtual quan està així d'estreta. Això podria ser perfectament una tauleta digital. Què veuen? Marge esquerre, marge dret. I en el centre, fixeu-vos com estan els blocs de continguts tots estrets. No, la nostra intenció és que estigui molt més ample. Aleshores, primer hem de fer una anàlisi i pensar si tots aquests blocs de continguts que tenim per la dreta i per l'esquerra, en els marges, si tot això l'alumnat ho necessita i ho utilitza, o fins i tot nosaltres. El calendari l'utilitzem, marquem ahir esdeveniments o el tenim només per decorar. Les categories dels cursos, els usuaris que hi ha en línia, tota aquesta informació és informació que mareja, que mareja el professor, que mareja l'alumnat també. Aleshores, la meva intenció és llevar-los d'ahir, que es pot fer de dues maneres. Es poden col·lapsar en el marge de l'esquerra, i els tenim així tots col·lapsats i els podem traure en qualsevol moment, i això es fa d'aquesta manera, donant-li a la fletxeta. Es poden col·lapsar i després es poden tornar a traure. Però què passa si els col·lapsem tots? Si els col·lapsem tots, el que passa és que tenim en el marge de l'esquerra una barbaritat de banners que de vegades quan hi ha massa no podem ni llegir quin és el contingut. Aleshores, jo sé que vull tindre col·lapsats uns quants, però només els que jo necessite, que són la biblioteca, la navegació, l'administració del lloc i el Quick Mail, perquè l'utilitzo molt per enviar missatges. La resta els pense llevar. Com es lleven? Doncs me'n vaig a la rodeta que hi ha en cadascun dels blocs, li dono la rodeta i li dic suprimeix el bloc. I em pregunta si n'estic segura. Sí, n'estic segura. No passa res si el llevo. Puc afegir-lo a posteriori en qualsevol moment. I això faig el mateix en tots els blocs. Sí, suprimís i suprimís també el calendari perquè no el gasto. N'estic segura. I ara quan desactive l'edició, mireu quina aula virtual més neta em queda tant a mi com als meus alumnes. De manera que si la mire com si fos una tauleta digital, es pot llegir tot perfectament. I els blocs que tinc col·lapsats a l'esquerra també es llegen perfectament perquè només tinc els 4 que realment l'utilitzen. Ara imagineu que n'he llevat massa i ara me'n penedisc. Què puc fer? Tranquils, no passa res. Active edició, li dic que faig un bloc, per exemple, un bloc calendari, i el tinc altra volta fora, així de senzill. Puc col·lapsar-lo a l'esquerra. Bé, espero que aquest vídeo us hagi ajudat a reflexionar sobre el contingut de la vostra aula virtual i sobretot sobre l'aspecte que l'aula virtual ofereix als vostres alumnes. Adéu!